Estan més profundament i estan tenint allà un somni, que després allò amb les convulsions de la fase REM del son, però Catalunya, i baixa. Doncs hi havia una noia que estava dormint davant meu i estava roncant i tot, i quan es desperta va veure que l'estava mirant, no? Tot al·lucinat, i em diu, ho sento, és que tinc insomni, i clar, no sé si tens insomni i dues càries. El tercer grup és un grup que està durant tot l'any però que s'incrementa molt a l'estiu. Estic parlant dels guiris. Els guiris els identificareu fàcilment perquè són els únics que porten sandàlies amb mitjons, excepte en Jaume. Un dia. Jo un dia ho vaig fer. Sí, els guiris que porten sandàlies amb mitjons. Doncs aquests que els veus i els veus de lluny ja perquè són tan vermells, estan tan cremats, estan més cremats que la gent que anava al Hindenburg l'any 1937, el Zeppelin que es va cremar, és que no sé res, Wikipedia. Van més cremats que aquests. I què passa? Doncs que aquests, literalment, s'hi deixen la pell per la Renfe. Però literalment, que jo un dia vaig arribar, pujo el tren, al vagó, i entre la calor que feia, la sorra de la platja que havien pujat els guiris, la pell morta que hi havia per dir, coño, ¿me metí en un terrario o qué? Estoy en el toca-toca del Museo de la Ciencia. En fi, guiris. El següent part, no sé, és tota la xusma que puja allà, no? Els guiacos, els que no han anat xusma. Sí, són gent de l'Espanya profunda normalment que tenen profunds problemes d'audició perquè parlen cridant venga, vamos a subir no sé què i els pengen allà com goril·la. Sí, és terrible. Normalment van sense samarreta. Però, i a part són altruistes perquè posen la música perquè tothom la pugui escoltar. Posen la bueno, en fi, xusma, no? I he tingut molts problemes amb la xusma, veritat, ho he de dir, no? Jo abans de tirar-me cabell era un heavy i pujava a l'estació, al tren, i ja hi havia un grupet de xusma, pim-pam, que em miren, jo no, estuve allà amb el meu rotllo, com sempre, i em ve, ¿qué coño mira? ¿Qué coño está mirando? Y yo, nada, no estoy mirando nada. No sé, i quasi m'ho guanyen a sobre, per cert. Un dia estava a casa dels meus cosins que viuen a Madrid i van anar a buscar el tren, i igual, estava jo allà, amb la meva camiseta heavy, y había un altre. Y también, ¿qué coño miras? Y yo, nada, ¿qué coño miras? Encima de heavy catalán. Y yo, ¿cómo vas sabiendo que soy catalán? Y yo, no, un heavy de mierda, no sé qué. ¿Para qué coño miras? Y yo, ¿pero qué hay en mi mirada? ¿Hay algo en mi mirada o qué? En serio, si tenen un problema. En fi, la xusma de merda. Llavors, després tenim l'últim grup, que seria el més habitual, el que jo anomeno bestiar, que seria nosaltres, no? O sigui, la gent normal, com jo, que va pujar el tren normal i corrent. Molt bé, aquesta és la primera empresa per la que vaig treballar que m'indigna profundament. La segona empresa per la que vaig treballar, que és així bastant recent, és Círculo de Lectores. Tampoc gaudeix d'una acceptació social molt... no sé, ja se'ls veu molt sectaris, no? Diuen, no sé, jo no ho he trobat tan sectari, vaig anar a firmar el contracte a l'oficina central, una catedral gòtica, no vaig entrar, però bueno, que per dintre era una planta com una oficina normal. La gent que anava amb túnica vermella quasi passava desapercebuda. I vaig anar allà i dic, bueno, ¿dónde hay que firmar? Vaig firmar i he contractat. A partir de ahora tienes que hacer socios, robándoles el ánima, usando la sangre de una cabra virgen que hay en el almacén. Sí, jo no parlo molt bé castellà, no m'he de dir. Total, bueno, jo com soc heavy em vaig trobar normal, no? Bueno, vaig anar allà a Círculo i estava a una llibreria on m'ho vaig passar molt bé durant també uns 6 mesets, on vaig descobrir la meva passió pel llibre. Com que no venia gaire gent, em dedicava a ordenar el magatzem, posar bé les estanteries, em passava tot el puto dia al Facebook. És veritat, m'ho he d'admetre.
Però bueno, vaig descobrir l'amor per la lectura, vaig descobrir moltes coses, vaig descobrir que alguns llibres són més grans que els altres, alguns tenen més pàgines, alguns són de colors, no sé, coses molt interessants, però que realment a mi m'arribava a l'ànima era la secció infantil. Oh, la secció infantil m'encanta. Bueno, excepte quan venen els nens que comencen a obrir els llibres, a trencar els llibres, a menjar-se els llibres, i a mi